Hola, pues este serà el vídeo explicatiu de la pràctica 3. Bé, en principi l'exercici 1 pues, crec que tampoc tindrem massa problema per resoldre'l, val? Bueno, teniu els treballadors que han fet una sèrie de viatges, val? I pues, fixeu-vos que cada pues, tinc tres columnes, quilòmetres, viatges i preu per quilòmetre. Pues bé, aquest treballador en concret diu que ha fet 3 viatges i 12 quilòmetres són els quilòmetres que li costa un viatge. Per tant, per a saber el número de quilòmetres que ha fet este treballador seria multiplicar el número de viatges per el número de quilòmetres, 12 per 3, ¿vale? Hi ha pues, 36 quilòmetres. Per altra banda, això és el que li paguen el quilòmetre, que és en aquest cas 0,3, pues seria multiplicar els 36 quilòmetres, que me dona aquesta operació de multiplicar 12 per 3 per 0,3. I això, pues, en això obtindré la columna import net. Val? Bueno, pues una vegada tinc l'import net del primer treballador, pues ja sabeu com calcular la resta de treballadors. Se fa de manera anàloga i ja sabeu com copiar fórmules i demés. L'IVA, pues l'IVA, com veieu, el teniu així, que és un 7%. Per tant, aquest import net, d'acord, que n'hi ha que pagar-li a aquesta persona o el que siga, n'hi ha que aplicar-li l'IVA. I, bueno, sabeu que si teniu, com us diu així, utilitzar referències absolutes, doncs nada, ahí teniu que aplicar la fórmula B per a que l'IVA aplicat pues, siga la multiplicació del 10,80 per el 7%. Bé, doncs este valor el sumarem a l'import net i ja tindrem l'import total. Per tant, ja tenim la majoria de la taula pues, acabada. Els totals també ho tenim prou clar. El primer total serà la suma de tots els imports totals, evidentment. El total mitjà pues, seria la mitjana, que ja us dic que gasteu la mitjana per a calcular el total mitjà, i després tenim que utilitzar una altra vegada les funcions major i menor, pues, seria el màxim i el mínim, respectivament. Bé, això en quant al full 1. El full 2. Pues el full 2, si voleu, pues, l'interprete també un poc. Crec que teniu el deure i l'haver, d'acord? I tindreu que calcular la columna saldo. Bé, fixeu-vos que ahí tinc unes dates i tinc uns valors en el deure i en l'haver. I així després tindré que fer uns càlculs. I tinc inicialment un saldo, que és 1.500 euros. Ja ho veureu quan obriu el document de l'Excel o del calc, com efectivament. Tenim aquestes dues columnes amb valors i el saldo inicial, que serien 1.500 euros. Fixeu-vos que com calculo el valor de baix. El valor de baix seria agafar-hi el saldo, li restaria el deure i li sumaria l'haver. Així ho explico. Per a calcular el saldo hi ha que sumar el saldo anterior, o sigui, a sumar el saldo anterior, és a dir, els 1.500 euros, n'hi ha que sumar-li, restar-li el deure i sumar-li l'haver. Així ho explico d'altra manera, sumar l'haver i restar el deure. Bueno, és el mateix, és la mateixa operació. Si a 1.500 li restem 1.200 i li sumem 34, doncs dona aquesta quantitat. I com se calcula el de baix? Doncs de la mateixa manera, és a dir, a 333 euros li resta 300 i li sume 1.200 i torna a tindre aquesta quantitat. Fixeu-vos que així vull també que quan els valors siguin negatius, que se posen en color roig. I després així teniu que calcular el saldo major i el menor, que com sempre ja sabeu que estan les funcions minimax, doncs nada, les calculeu. I el full 3 seria massa complicat. Així teniu una altra vegada molt paregut al que vau fer en l'exercici 1, en la pràctica 1, el full 6, tinc 3 trimestres amb aquests valors dels alumnes. La nota final, quina seria? Una altra vegada tornarem a utilitzar la mitjana per a calcular la columna nota. I fixeu-vos que així en l'avaluació torna a tindre d'alguna forma que resoldre el tema de què és això, aquesta nota. És un insuficient, és un notable, és un sobresalient.
Bé, doncs este de l'avaluació el deixarem perquè vos explicaré com se fan resolen estos problemes amb el sí. I bueno, ja sí que podreu reomplir són aquestes coses, ¿vale? La nota màxima, ¿vale? Que és un max, la nota mínima, que és un min. Així crec que està calculant les notes màximes dels valors de les avaluacions. I la nota mínima crec que fa el mateix, calcular la mínima de les avaluacions, no de les notes finals. Després me diu la nota més repetida, doncs en aquest cas, així vos dic quina és la funció per a calcular la nota més repetida, ho veu? Diu que la funció moda és per a calcular la nota més repetida. Doncs busqueu-les en l'auxiliar de funcions, val? I intenteu emprar la moda. També així serà la nota més repetida de les 3 avaluacions. I la mitjana de notes, doncs la mitjana si podreu segurament fer una mitjana de les finals o una mitjana de totes. Jo crec que en principi hauria de donar tot el mateix, val? Tant si ho feu d'una manera com si ho feu d'una altra. I bé, estava relacionat en el d'insuficients i aprovats i tal, així que això no el feu, vale? Este d'ací no el fareu. Podríeu fer parcialment... No el podeu fer vale? Pues la part d'ací baix no la feu i sí que podeu comptar el número d'alumnes, val? Que així vos diu que teniu que utilitzar la funció compta A per a comptar el número d'alumnes. Vale. Pues amb això vos teniu una miqueta més de feina, val? Per als que ja heu entregat la pràctica 1, pues nada, podeu anar continuant i ja sabeu el que teniu que fer. Bueno, adeu.